Marits i mullers és una pel·lícula de Woody Allen que jo vaig veure fa uns quants anyets. El que fa Woody Allen és una dissecció del que és el món de la parella totalment obscena. Obscena en el sentit literari, en el sentit de que obscè és allò que està, vol dir el que està fora d'escena. Sabem què passa a vegades en els finals, en moltes novel·les i sobretot en moltes pel·lícules també. Acabem en el dia que es casen, en el dia que s'ajunten i s'acaba la pel·lícula, o en el dia que es divorcien. Però sabem poc del que ha passat. Hi ha hagut un engany, hi ha hagut no sé què, però sabem poc del que apreta el pas del temps en les relacions. Llavors, el Woody Allen, que l'enganxa en un moment que està en una crisi personal de parella. De fet, durant la gravació de la pel·lícula es separa de la Mia Farrow, aprofita que té aquell problema, que té un problema personal, i fa una dissecció del que és les relacions de parella i el que s'anomena l'amor. Llavors agafa diferents situacions que més o menys a tots ens sonaran i les posa sobre la taula. I què fem nosaltres? Ens hi veiem reflectits, i a més d'una manera brutal. I a vegades la gràcia és que ell ho fa des de l'humor, i per tant el que ens produeix a nosaltres és hilaritat, ens produeix riure, però també ens produeix tensió. Moltes vegades el riure que veureu en aquest espectacle ve producte de la pròpia tensió que et crea els records que t'està donant. Perquè són coses que t'han passat a tu, o que li ha passat a algun costat, i que tots tenim una mica de tots els personatges que aniran sortint. Voleu venir a passar una estona distreta, divertida? Veniu a veure l'espectacle. Si esteu a punt allò, que ja veieu que la vostra parella s'està a punt d'anar-se'n a prendre pel sac, i no sabeu com acabar-ho, veniu amb la vostra parella a veure l'espectacle. Ha passat, Ha passat. Sí, jo sé d'unes quantes parelles que s'han separat després de venir a veure l'espectacle. I una de les coses més divertides, que vosaltres no tindreu tanta possibilitat, perquè segons el teatre que anem, ho posem a 2 o 3 bandes, és veure també les reaccions de la gent que està sentada al teu costat. I veus que van passant animalades dalt de l'escenari, que van rient, però veus el del teu costat que va fent així amb el cap. Woody Allen és un filòsof. L'avantatge és que és un filòsof que no parla o no ens presenta un escrit tan complicats com els de Schopenhauer, sinó que ens ho fa arribar d'una manera molt propera. I ens parla de tot allò que ens dona sentit als éssers humans. Ens parla de la vida, de la mort, de l'amor en les seves peces. I ens ho fa d'una manera molt propera. I això és el que fa que connecti tant amb el públic. Això i el sentit de l'humor, que és segurament el que defineix més la intel·ligència de l'ésser humà, la capacitat de riure's d'un mateix. Jo des del principi, des que la vaig veure, vaig pensar que tenia unes possibilitats escèniques molt grans, que és un tema que no passa de moda, que segueix, que 20 i pico anys després aquest text, aquest guió segueix totalment viu, i vaig veure aquesta possibilitat de transformació escènica. Convidem uns personatges que es diuen amb el mateix nom que els actors a que ens expliquin les seves misèries. O sigui, nosaltres com a públic farem de psicoterapeutes passius, però és una de la feina dels psicoterapeutes, dels psicòlegs, deixar que l'altre vagi expressant-se. I ens explicaran una història que han tingut d'una parella, de 2 parelles que són amics, i quan una d'elles es separa, a l'altre se'ls enfonsa el món, perquè han trobat una mica la quadratura del cercle conjuntament amb aquesta altra parella. I al no tenir aquest recolzament es trobaran amb les seves pròpies debilitats, que quedaven amagades sortint a sopar amb els altres, criticant-los, etc. Quina solució ens dona Woody Allen davant de tanta merda? Doncs que segurament la pel·lícula que ens han explicat
ha fet que nosaltres demanéssim, no ja de l'amor, sinó també de la vida, més del que aquesta ens pot donar, no? La felicitat contínua, estar sempre en el punt àlgid, no? I la vida són moltes més coses que, per sort, el temps et va fent entendre. Però durant el camí ensopegues. I ensopegues sobretot perquè estàs esperant molt més del que ja és meravellós en si i que tenim cada dia. I és el primer que ens passa als que ja no som tan joves, que estem esperant com a joves que succeeixi no sé què i te n'adones quan ja ets més gran que has passat una de les millors etapes de la teva vida. És un espectacle d'autor-actor, on el director d'escena queda molt en segon terme. És la funció. Què és el que representa més el món de la parella? Quin objecte representa més? Algú es podria pensar que el llit. Jo crec que és el sofà. Jo crec que és on passen, el llit passen els primers anys, però els primers mesos. Però el sofà és un lloc on succeeixen moltes coses. És el lloc que també pots descansar, és el lloc amb el que també et pots discutir, és un lloc on també et pots aïllar mirant la tele i tenint la teva parella al costat i absolutament... En el mateix lloc és un espai on pot haver-hi tota la comunicació del món i tota la incomunicació del món. I a més, el sofà té alguna de divà, d'aquest divà pel psicoterapeuta, i per tant era un espai ideal i representatiu per aquesta comunicació amb l'espectador. És molt important aquest trencament de la quarta paret. Amb prou feines fem servir tot l'escenari, només fem servir el prosceni. Sempre mirem d'anar el més a davant possible i a poder ser també fins i tot a baix, encara més a prop dels espectadors. Creiem que és una història que volem estar molt a prop de les persones que els hi expliquem, perquè els hi expliquem perquè ens mirin d'ajudar també a nosaltres, personatges que estem a dalt de l'escenari. Això és un espectacle que neix al Teatre de l'Abadia, fan una proposta i decidim fer aquest text, i després a Barcelona vam fer la versió catalana i aquest és el primer bolo que tenim, per tant és la nostra estrena en gira en la versió italiana.